quan ens estem plantejant precisament què volem fer en relació a la rehabilitació, el que estem posant sobre la taula és una manera diferent de veure la ciutat, una manera diferent de concebre les actuacions que desenvolupem en el mar de la ciutat, no? I a més, fer-ho de forma integral, no? Integrant la perspectiva dels edificis, dels habitatges i del propi espai públic, no? Com mirem com intervenim amb un únic objectiu, que és la millora de la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. Desenvolupar un nou urbanisme al servei de la gent, un urbanisme arrelat precisament doncs als barris i a aquelles necessitats més immediates, urgents, però sí, amb mirada, amb mirada de llarg recorregut, perquè el que volem fer doncs, és dotar aquest espai públic de qualitat i d'habitabilitat des, des de la primera de les actuacions que desenvolupem.